Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, 23è diumenge de durant l'any. Text de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, molta gent feia camí amb Jesús. Ell, girant-se, els digué: «Si algú ve a mi i no avorreix el pare i la mare, i la muller i els fills, i els germans i les germanes, i fins i tot la seva vida, no pot ser deixeble meu. I el qui no porta la seva creu i ve rere meu, no pot ser deixeble meu. Perquè qui de vosaltres que vulgui edificar una torre no s'atura primer i calcula les despeses, si té com acabar-la? No sigui que, després de posar-hi els fonaments i no poder-la acabar, tots els qui ho veuen comencin a riure's d'ell, dient: «Aquest home començà a edificar i no pogué concloure. O quin rei, si ha d'anar a emprendre una guerra contra un altre rei, no s'asseu primer a considerar si amb 10.000 pot sortir a l'encontre d'un altre que amb 20.000 va contra ell? Altrament, trobant-se encara aquell lluny, li envia una legació per tal de negociar la pau. Així doncs, ningú d'entre vosaltres que no renunciï a totes les coses que posseeix no pot ser el meu deixeble». Comentari: mossèn Joaquim Massaguer i Garcia, Sant Quirze del Vallès. Ningú d'entre vosaltres que no renunciï a totes les coses que posseeix no pot ser el meu deixeble. Avui, Jesús ens indica el lloc que els altres han d'ocupar en la nostra jerarquia d'estimació i ens parla del seguiment de la seva persona que ha de caracteritzar la vida cristiana. Un itinerari que passa per diverses etapes i en el qual acompanyem Jesucrist amb la nostra creu. I el qui no porta la seva creu i ve rere meu no pot ser deixeble meu. Quan Jesús diu als seus deixebles: «Si algú ve a mi i no avorreix el pare i a la mare, i a la muller i als fills, i als germans i les germanes, i fins i tot la seva vida, no pot ser deixeble meu», entra en conflicte amb la llei de Déu que ens mana honorar els pares i estimar el proïsme? Certament que no. Jesucrist va dir que ell no havia vingut a abolir la llei, sinó a portar-la a plenitud. Per això, és ell qui dona la interpretació justa. En exigir un amor incondicional, propi de Déu, està declarant que ell és Déu, que l'hem d'estimar sobre totes les coses i que tot ho hem d'ordenar en l'amor a ell. En l'amor a Déu, que ens porta a lliurar-nos confiadament a Jesucrist, estimarem els altres amb un amor sincer i just. Diu Sant Agustí: «Heus ací que t'arrossega l'afany de la veritat de Déu i de percebre la seva voluntat en les Santes Escriptures». La vida cristiana és un viatge continuat amb Jesús. Avui dia, molts, teòricament, s'apunten a ser cristians, però de fet no fan el viatge amb Jesús. Es queden al punt de partença i no comencen el camí. Ho abandonen aviat o fan un altre viatge amb uns altres acompanyants. L'equipatge per caminar en aquesta vida amb Jesús és la creu, cadascú amb la seva. Però, juntament amb la quota de dolor que ens toca als seguidors del Crist, hi ha també inclòs el consol amb el qual Déu conforta els seus testimonis en qualsevol classe de prova. Déu és la nostra esperança i en ell hi ha la font de la vida.